En aquest ple de juny estem aprovant una modificació de crèdit del pressupost municipal d'aquest any per intentar donar resposta a totes les accions que vam aprovar en el darrer ple del pla de reactivació municipal i fer-les realitat. També estem posant en marxa l'estudi d'una nova taxa, que no serà nova, sinó que serà segregada de l'IBI, per això veurem l'IBI reduït, però aquesta taxa, aflorar-la, és la taxa de residus, significa que podem fer polítiques positives per garantir doncs, que les famílies aprenen a fer un ús més responsable dels residus. Avui hem tingut el primer ple de contingut ordinari des que va començar aquest malson de la pandèmia. Veníem molt carregat, però volem destacar la moció conjunta que hem presentat per salvar Can Sallarès. Demanem que s'aturi el projecte urbanístic, que es repensi, que s'escolti el veïnat, a la ciutadania. La gent no vol més pisos. La gent vol que es recuperi aquell espai verd amb instal·lacions esportives. Ens diuen que calen habitatges socials. A Viladecans hi ha planificats 5.709 pisos. Que facin allà l'habitatge social. En este pleno desde Ciutadans hemos presentado una moción para dar todo nuestro apoyo en sus reivindicaciones laborales al personal sanitario y auxiliar. Además, queremos que sean ellos y ellas los que efectúen el próximo pregón en las fiestas de septiembre como reconocimiento a su profesionalidad y servicio a la ciudadanía de Viladecans. Además, hemos presentado otra moción de forma conjunta a iniciativa de la Plataforma Ciudadana Salvem Can Sallarès para el diálogo. El pleno de junio ha estado marcado por el PM1 con el proyecto de construcción en Can Sallarès. Desde Podemos Viladecans tenemos voz y proyecto propios, y después de hablar con todos los agentes sociales, nuestro posicionamiento ha sido claro y firme. No al plan, no a la venta de suelo público, no a la construcción de vivienda privada, porque nuestra propuesta pasa por un parque de vivienda pública de gestión municipal, de alquiler asequible y sin agredir al entorno. La pandèmia provocada pel Covid-19 ha posat de manifest les mancances del nostre sistema sanitari, moltes d'elles degudes a les retallades fetes per la Generalitat i els governs del PP a Madrid. Unes retallades que han portat al deteriorament progressiu del sistema sanitari fins a arribar a posar-lo en perill i que ha suposat una sobrecàrrega insuportable pels treballadors,